pas, Judy. Relaxa't i respira. Ins, ex. Ins, ex. Hola, papi. Hola, rateta meva. Que bé que t'hagis atrevit. Meu. Com està el meu esquivipaus? Papi, vols dir que cal tot això? Col que faci el càsting? És només una formalitat, ratolinet ensucrat. Un petit tràmit, cuqueta meva. Estem a l'aire! Tornem en 5, 4, 3, 2, 1... Estem aquí de nou, fidels telespectadors. Sabeu quina hora és? Quina hora és, Rocky? És l'hora del shake! Shake! Rattle! Rattle! And roll! And roll! Anem a presentar les nostres concursants. La primera, una noieta que mira el programa cada nit, la Cindy Sullivan! I la concursant número 2, una noia que ha vingut al seu millor amic, per cert, un gat, la Verlaine Worthington!